És igual, comprar moltes gorres per fer feliços amb nens i amb gent que ho necessita. Hey, hey, la por, si som solidaritat, així doncs serem tots igual. Doncs des del Club Banyetes estem encantats de col·laborar en aquesta festa de Afanoc Lleida amb el Posa't la Gorra, perquè el Banyetes és un caragol molt solidari. I des d'aquí, què diem? Doncs que es posin la gorra! Així doncs serem tots igual. Sobretot pensant en tots els nens i nenes que pateixen la malaltia del càncer infantil i que lluiten, i entre tots intentem lluitar per superar-ho i per erradicar-ho. És la primera edició que es fa a la ciutat de Lleida del Posa't la Gorra. Això s'ha de donar a conèixer. Agafeu les xarxes socials, expliqueu què s'està fent avui aquí al Turó de la Seu Vella. Em sento avui amb cor de nena. Tu segur que també. Jo ja el portava de casa. Que comenci la festa. Posa't la gorra i col·laboraràs, i els nostres somnis farem realitat. Posa't la gorra amunt i avall. Posa't la gorra! Gira mitja volta, estigues preparat. I ara tots junts cantem la cançó i amb molta força ens donem suport. Agafa la gorra i treure-te-la. Vine el company i un altre tindràs. Mira'm a l'esquerra. Mira'm a la dreta. Posa-la al davant, posa-la al darrere. Mira com gira la gorra, canyeres! Posa-la la gorra! M'hi portaré, hey, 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 i un gran somriure jo mostraré, hey, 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 quan vagi al metge, a l'escola o al parc, la festa major o al gimnàs. Amb la meva família i a mi, hey, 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 sempre han estat molt per mi, hey, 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 volem que la festa sigui perfecta i que l'any més gent reunir. Perquè m'agrada ajudar els nens amb càncer. He vingut per donar alegria als nens que estan malalts. Ens ho hem passat molt bé, ha vingut moltíssima gent, ha sigut un esforç gran, però no dubtaríem de tornar a repetir. Gira mitja volta, estigues preparat. Just l'any passat celebràvem que fa 25 anys un grup de pares i mares que tenien un fill amb càncer varen decidir constituir-nos com a associació per tal de millorar la qualitat de vida d'aquests nens i nenes i les seves famílies. Hi havia poca informació sobre la malaltia. Hem hagut de lluitar contra interessos i contra la desídia. Però les famílies no hem estat soles. La societat civil, les persones i les institucions han estat al nostre costat. I això ens ha fet forts i tossuts. Ens ha permès fer front a tots els entrebancs i ens ha donat el convenciment que érem nosaltres qui teníem i podíem solucionar els problemes, els nostres problemes. Soc la Júlia, he tingut càncer i com en Didac seré la veu de la Junta de la FANOC llegint el seu manifest. Aquest any us podem dir amb molta alegria que hem començat a caminar amb la nova delegació a Lleida. També volem dir-vos que a la Casa del Xucli s'està fent una feina excel·lent. En el temps que portem s'han atès més de 400 famílies en diferents nivells d'intervenció. Hem atès a totes les famílies que ho han necessitat. Per acabar, volem tenir un record molt especial per tots aquells nens i nenes que ens han deixat. També volem donar mil gràcies a tots els que han fet possible la FANOC durant tants anys. Que ningú ens aturi. Visca el Posa't la Gorra! Thank you.
quan se'ns creuen els camins, però jo mai, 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 mai seré feliç com ho he estat aquesta nit. Però jo mai, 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 mai. Quan tot s'enlaira, tot qual somnis de puntetes, junts podem arribar més lluny, més lluny. Un llarg viatge, il·lusions dins les maletes, junts podem arribar més lluny, més lluny, quan tot s'enlaira. Posa la gorra! Poseu-vos la gorra tots i totes. I ara tots junts cantem la cançó i amb molta força ens donem suport. Agafa la gorra i treu... Fa un any que hem obert la delegació de la FANOC aquí a Lleida envers les famílies que veiem que ens necessitàvem moltíssim perquè els hospitals de referència dels nens amb càncer són a Barcelona. Quan tornaven a la ciutat es trobaven que faltava aquest acolliment que els donem allà als hospitals i també a la casa dels Xuclis. Soc l'avi d'una nena que vam estar a la casa dels Xuclis. Allò va ser nostre durant, casa nostra durant 10 mesos. La labor és un agraïment total, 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 i la labor que fan tots els voluntaris i fins, és algo que no hi ha paraules per dir el que és això. Clar, els que ho han passat sabem una mica el que és. Per això fem una mica de predicadors pel món, de dir tot, pues, la festa d'avui i tot això. És agraïment total, vamos. La FANOC ens va ajudar molt, la veritat, amb tots els aspectes, perquè des del punt de vista d'altres pares, com a professionals, i bueno, ens hem sentit molt recolzats en moments molt difícils. Posa la gorra! Posa't la gorra! I col·laboraràs, i els nostres somnis farem realitat. Posa't la gorra, amunt i avall, gira mitja volta, estigues preparat. I ara tots junts cantem la cançó, molta força, ens donen suport. Era molt maca l'expectativa que s'havia creat durant tota la setmana i veure que aquesta festa ha funcionat i de quina manera, doncs estem tots supercontents. Penso que la notícia més positiva i que resumeix la festa és que s'han esgotat totes aquestes gorres. Mira'm a l'esquerra, mira'm a la dreta, posa-la al davant, posa-la al darrere, mira com gira la gorra que